Bueno, ara que hem acabat el regadiu social més important d'Aragó, tenim que aconseguir la segona fase de regadiu i això comportarà tindre un sector productiu fort que comportarà indudablement que sigo, a part de que ja sigo un referent econòmic de pes al poble, a més comportarà que s'establisquen agroindústries, indústries de servicis que en aquest moment tímidament s'estan implantant. A més, tot això sol se pot aconseguir d'una manera i aconseguint la, que finalment arribi l'energia reservada, era llei i se té que complir, no pot ser d'altra manera. A més, hem d'aconseguir desenvolupar tots els mecanismes i totes les ferramentes que ens dona la nova ordenança de camins i d'aquesta forma tindre una red de camins com cal, asfaltada i amb maquinàries a disposició de tota la gent que les vulgui emplear.